Hola, jo sóc Snow. Avui som 4 de novembre de 2025. Avui parlaré de depressió i suïcidi. Fa 10 anys els meus pares es van separar, coses que passen. I jo em trobava trist, però més baix. I com vaig poder va ser quedar amb els amics, buscar parella i més tard trobar feina. I tot això és la depressió. Suda la vida i em volia suïcidar, però no. És un moment cap amunt. Després de l'ictus no podia parlar i estava content. I no notava què em passava de veritat. I, per exemple, a la goma pública no parlava, però fas això i això. Ah, això. Molt bé. O a la piscina. Això. Oh, molt bé. Estupendo. Y excelente. Però no... És difícil d'explicar. És un baix nivell, jo. I més tard, a la Gumman privada, 3 anys més tard, és una putada a l'ictus. És molt greu i no ho sabia. I estava a punt de morir i no ho sabia. Imagina't que parlo en castellà, en anglès i tot correcte i ja està. O un any i fora i ja està. Però no. O pitjor, no parlo amb cadira de rodes, per suposat, a Twitch i YouTube. Estic viu entremig a l'ictus. És molt greu. Després de l'ictus no s'havia ocorregut suïcidar-me perquè no ho sabia. Més tard, pues sí, però parlo en català. Un futur, potser, però ara no. És interessant la vida i la mort i suïcidi i depressió. És interessant. Libre albedrío. Un a la vida. No dos o tres. Un a la vida. Aprofitar la vida. Exacte. Adeu, que vagi bé. I el dijous, hots. Adeu.